Aquesta em va agradar molt, aquesta pel·lícula em va agradar moltíssim. The Wonderful Story of Henry Sugar, amb Benedict Cumber com a protagonista principal. Que boja que és aquesta pel·lícula, tio. Aquesta pel·lícula em va encantar. Li vaig posar un 7, és bona. Mira, està Dev Patel també, Ben Kingsley, un repartiment molt... Mira, el Ralph Fiennes també. Un repartiment molt bo, una direcció increïble. Aquesta pel·lícula és molt bona. Un humor que et parteixes de riure, unes explicacions, no sé, una posada en escena, tio, el disseny de vestuari, d'escenes, no sé, em va encantar. Aquesta pel·li és molt bona. Vaig posar un 7, és bona. I mira, diu, una història de és la història de Roald Dahl sobre un home ric que s'entera de l'existència d'un gurú que pot veure sense utilitzar els ulls i es proposa dominar aquesta habilitat per poder fer trampes en el joc. Al final la història és una història senzilleta, és en Benedict Cumber vol guanyar molta pasta perquè és un ric que vol guanyar més pasta, vale? Els rics sempre volen més diners, i sent a parlar d'un tio que sense veure-hi hi veu, o sigui, té els ulls tapats i és com si no els tingués tapats, i vol descobrir el secret per poder-ho fer ell en el joc i així guanyar, saps? Per exemple, vas a jugar al pòquer i pots veure les cartes encara que estiguin boca baix, no? I així guanyar molta pasta. M'agrada molt perquè el desenvolupament del personatge durant tota la història també és molt bo, va canviant, va fent reflexions, es va fent gran també i li van canviant la seva percepció de les coses i tal. Els actors ho fan molt bé, la posada en escena és brutal, no sé, tot el que passa a la pel·lícula és bastant interessant, és graciós també a més. És un tipus d'humor, el del Wes Anderson, que és el director, que ja fa aquest tipus de pel·lis. Totes les pel·lis de Wes Anderson tenen la seva marca personal, que és aquests colors i aquestes històries així com portades una mica en un món una mica diferent al nostre, que és tot com de cartró i que és com tot molt imaginari. A mi el rotllo aquest del Wes Anderson m'agrada molt. És l'autor també de l'Hotel... Jo vaig veure algunes pel·lis bones d'aquest tio, el Gran Hotel de Budapest, per exemple, Moonrise Kingdom, és que té pel·lícules molt bones i m'agrada bastant. Asteroid City la va estrenar fa poc també, no l'he vist aquesta encara. M'agrada molt aquest director, m'agrada molt el Benedict Cumber, també Ben Kingsley, Dev Patel, m'agrada molt, aquests actors són molt bons i ho fan molt bé, i la història val la pena, jo us la recomano, molt aquesta pel·lícula. És de les que més m'han agradat, podria dir, dels Òscar, nominades als Òscar. Estava nominada aquesta o no? Per premis Òscar, mira, va guanyar millor curtmetratge de ficció. Sí, perquè dura poc, dura 38 minuts només, és molt ràpida. El que passa és que parlen molt ràpid i sembla que passen moltes coses. En 38 minuts passen moltes coses, la veritat. Per ser un curt, passen moltes coses i m'alegro de que guanyés el Premi Òscar perquè val la pena.